O com diu l'amenaçador, a banda i banda del riu Sénia, del Maestrat al Montsià, queda que mos entenem en lo cantar i afingiria i lo parlar. Rebem amb un fort aplaudiment al grup Les Camaraes de Vinaròs, el Baix Maestrat. Les Camaraes es van fundar l'any 1940. Les precursores foren Pepita Gisbert, Lolita Bordes, Misericòrdia Juan i al cap de totes, Rosa Landete, que seria qui dirigiria el grup des de 1940 fins 1977. Gràcies a aquestes dones i també gràcies a molta gent anònima, Gemma i jo, que de jove ja ballaven les festes i les celebracions, es van recuperar els balls populars que antigament es ballaven a la població de Vinaròs. En l'actualitat, el grup folclòric Les Camaraes continua amb activitat folclòrica. El formen més de 40 adults i una escola amb una vintena de xiquets. Participen en les festes més representatives del poble i també fan eixides als pobles del voltant, en festivals, trobades, pregons, etc. A continuació ens oferiran tres peces. La primera, la perdigüeta. A continuació, la jota de trets. És un ball per a tres balladors, un xic i dos dones. El ball representa la disputa de dues balladores per un ballador. I per últim, han fet una refundació entre la Camarà i la Jotilla de Vinaròs, jota de mètrica valenciana, però amb influència andalusa i aragonesa, amb el ritme viu de la Jotilla. Mestissatge que té el seu origen en el fet que Vinaròs era el punt de trobada entre els arriers aragonesos que baixaven a carregar mercaderies al port de Vinaròs, on venien els mariners andalusos per a comercialitzar els productes. Per a tots vostès, les Camaraes de Vinaròs.